Tal com vam poder veure en l'última càpsula, el procés de dol és aquest procés natural i adaptatiu que esdevé de la pèrdua de quelcom que hem valorat. També vam parlar que aquest procés és un procés únic i personal i que cada infant manifestarà les seves reaccions i afrontaments de diferent manera, que totes elles són vàlides. El que sí també és important tenir en compte a l'hora de poder aguditzar la nostra mirada vers aquests processos i d'acompanyar millor és poder veure de quina manera cada infant expressa tot allò que li està passant en aquest procés. Seguint models com el model de l'Alba Pallàs, del model integratiu relacional, treballarem aquesta mirada als afrontaments des de 4 perspectives. La perspectiva somàtica, la perspectiva conductual, la cognitiva i l'emocional. La perspectiva somàtica inclou totes aquelles reaccions o expressions que l'infant canalitza a través del cos. I això és una cosa que quelcom segur que tots hem vist dins la nostra pràctica. Oi? Com els infants davant de situacions de canvi, situacions d'angoixa, situacions que els preocupa, doncs ho canalitzen a través, per exemple, de mals de panxa, mals de cap, tot el que són les alteracions del son, l'alteració de la gana. Per tant, això ja és una manera de manifestar aquest trànsit pel procés de dol. Un altre tipus de manifestacions, d'afrontaments, són aquells que tenen relació amb la part cognitiva, que a l'escola també les veiem molt sovint. La falta de concentració, aquelles idees que es van repetint, no?, en referència a les circumstàncies de la mort, coses que potser no han quedat resoltes, totes aquelles situacions en què l'alumne a nivell cognitiu veiem que està fent un sobreesforç però que tot i així el seu nivell que dèiem de concentració baixa molt, no és capaç de mantenir el ritme de les classes, és totalment natural i comprensible, però tinguem-ho també en compte. També trobem afrontaments més relacionats amb la part conductual. Poden ser alumnes que estiguin en estat molt d'apatia, que el seu nivell de motivació i el seu fer disminueixi, o al revés, alumnes que es mostrin molt més actius, amb moltes ganes de fer tota aquesta també alteració motriu. L'agressivitat també pot ser un tipus d'afrontament conductual en aquest sentit. I, òbviament, quan parlem de processos de dol, potser el que més ens ve és aquesta part emocional, aquestes emocions que són naturals en el procés de dol, com poden ser la ràbia, com pot ser la culpa, com pot ser la tristesa, la por i l'amor, perquè el procés de dol també ens porta a reconstruir-nos i a fer un creixement personal i a poder ubicar aquesta persona o aquesta absència d'allò que tenim des de l'amor i poder vincular el record a una part amorosa, perquè al cap i a la fi, com dèiem, trobem a faltar allò que hem estimat i que hem valorat. Totes aquestes emocions hem d'entendre-les com a naturals i adaptatives, és a dir, l'alumne pot ser que les experimenti, que les expressi de diferents maneres. Ja ho hem vist, no? Pot ser que un alumne que senti tristesa ho expressi a través de l'apatia, és a dir, d'una reacció conductual. Totes es van entrellaçant, però sí és cert que tenir en compte que aquestes emocions són naturals i són presents també ens ajudarà a, un cop més, fer que l'escola sigui un espai de validació i de naturalització d'aquest procés i d'aquests afrontaments que l'infant anirà transitant en el temps. Alhora, hem de tenir en compte que l'escola també pot ser un espai de desconnexió d'aquest dolor. Per tant, l'escola ofereix com les dues possibilitats, i ha d'oferir les dues possibilitats. Una part on acompanyem l'infant en el seu procés i també que proposem activitats de pedagogia, vida i mort, que això ja ho treballarem en una altra càpsula. Per tant, activitats que fomentin la connexió amb la connexió amb aquest procés de dol i activitats que desconnectin. És aquest transitar entre activitats que ens connecten i ens desconnecten el que farà que el nostre dol sigui un dol saludable. I per tant, també tenir present i no entrar en el judici de jutjar si un infant està o no està en dol,
Doncs perquè ara, per exemple, estigui jugant com si res hagués passat en el pati, perquè això també ho hem de respectar. L'infant ha de tenir moments i espais on pugui desconnectar del seu dolor, i l'escola pot ser un d'aquests espais.